Fem balanç, senyor Fernández Díaz. En menys de 100 dies i amb totes les limitacions hem impulsat ajudes, mesures que garanteixen el dret a l'habitatge i això qui contraria? Contraria el Partit Popular, el dels desnonaments express, el que va ser incapaç de donar respostes a demandes com la dació en pagament, l'amic dels bancs que desnonen. En menys de 100 dies hem augmentat els recursos per lluitar contra l'exclusió social d'infants i joves i això també és política social. Això qui contraria? El Partit Popular, que va excloure de la sanitat pública a milers de veïns i veïnes, el que amenaça l'escola pública i en català, el que ha retallat recursos en serveis públics. En menys de 100 dies hem fet una proposta de destinar 96 milions del pressupost a equipaments de barris i a mesures socials. A qui contraria això? El Partit Popular de la llei Montoro, de la llei que està ofegant l'autonomia municipal, de la llei que està prioritzant els privilegis del banc sobre la ciutadania. En menys de 100 dies i amb tots els límits, hem triplicat els plans d'ocupació previstos i hem començat a impulsar la creació de treball estable i de qualitat. A qui contraria això? El Partit Popular de la contrarreforma laboral, de la precarització de millors d'aturat. En menys de 100 dies i amb tots els límits i tot el que queda per fer, hem preparat un pla per acollir a la nostra ciutat a centenars de persones que fugen de la guerra i de la fam. I això qui ho critica? El Partit Popular, que li agraden els centres d'internament, de les devolucions en calents, el Partit Popular que ni tan sols ha estat capaç de reglamentar la llei d'asil. Entenc que no li agradi que la història canviï. Entenc que no li agradi que es noti cada cop més que el vostre és un partit inepte i plegat de corrupció. I per tant, el que els demaneu és que ens facin un últim regal per Nadal i és que ens deixin finalment un govern sense Rajoy a Espanya i que comencin a accelerar la vostra retirada d'Espanya i de Catalunya.